Després de quedar en 35a posició l'any passat, Isidre Esteve i Txema Villalobos hi tornen aquest any. Tornen al Dakar, un Dakar més tècnic, i hi tornen amb un cotxe renovat. Avui coneixerem les novetats que té aquest cotxe, quins objectius tenen i com es presenta aquest Dakar 2018. Com és aquest Dakar 2018? Aquest any sembla que, a part de més tècnic, serà bastant més difícil. L'any passat hi va haver-hi molt poques dunes, per el lloc on estàvem, i aquest any, al anar a Perú, hi ha 5 dies de dunes completament. Llavors la navegació serà superimportant i molt tècnic, i llavors també les pistes de Bolívia i Argentina serà dur i complicat. Amb quins objectius afronteu la cursa? En aquest món sempre te planteges una mica més d'objectius, d'arribar una mica més endavant, i sí, la veritat és que aquest any portem un vehicle molt més bo, amb el qual creiem que intentarem que està una mica més endavant. Com és el cotxe amb el que competiu? Bueno, aquest cotxe és totalment diferent que el de l'any passat. El de l'any passat era una carrosseria de sèrie, i el cotxe tot modificat, i aquest és un cotxe fet expressament per les curses. Llavors és un xassis fet tubular, la carrosseria és totalment de plàstic, de fibra, per sobre, amb la qual té molt menys pes, i llavors porta tots els pesos molt centrats i molt baixos per tenir el centre de gravetat molt baix i molta estabilitat, tot això. Un motor molt més potent, canvi de marxa seqüencial, les suspensions són d'un altre nivell, més amunt. Ens expliques l'interior del vehicle? Bueno, aquí tenim l'interior, la meva oficina, durant 20 dies. Vale? Llavors aquí falten els GPS que ens els posa l'organització després, que són homes que jo controlo el rumbo cap on hem d'anar i tot això, amb el que li dic a l'Isidre on hem d'anar. Aquí hi ha els teratrips, que són els que me compten els quilòmetres i els metres exactes, per jo poder dir gira cap aquí, gira cap allà, en el punt exacte. I llavors aquí tenim tota una sèrie de botons, molts de botons, que bueno, són perquè el cotxe està tot el moment en marxa, si hi ha algun problema, són com fusibles que salten, vale? I es poden tornar a rearmar. Vale? Aquí tenim un aparato, que no hi és tampoc, que ens el posaran després, que és l'Iritrack, que serveix perquè l'organització ens controli en tot moment on estem i com està el cotxe. Com està adaptat el cotxe perquè el condueixi Isidre Esteve? Vale, doncs mira, aquest coixí són unes boles, uns alveols de goma, aquí es poden veure, que van inflats amb aire. Vale? I el coixí està dividit en 8 zones, totes independents, que s'inflen i se desinflen amb una caixa electrònica que va situada aquí darrere el seient. Està connectat amb uns tubos d'aire. Aquests tubos, el que fan la caixa electrònica, fa és infla i desinfla i manté sense pressió en els punts més delicats on no ha d'haver-hi pressió perquè no es pugui llegar. Llavors aquí tenim els mandos de l'Isidre, on te conduirà. Pues aquí tenim el volant, que ho porta tot. Vale? Aquí seria l'accelerador, això podem accelerar. Aquí tenim el freno, darrere, amb el qual podem fer gas, freno i girar tota la vegada, com ell vulgui. I després aquí tenim un canvi, que és la innovació d'aquest any, que és el canvi seqüencial, que vindria a ser com un canvi d'una moto. Són les marxes, només van endavant i enrere. Vale? Seria més marxes i reduir. I aquí tenim el mando de l'embrague. L'embrague el agafa amb la mà i el deixa anar.